dia i gràcies per vindre més una vegada més als mitjans de comunicació. I bé, avui tenim el Borràs, el president de Vinaroses Comerç, que volem presentar o vol presentar una nova campanya per als comerços del nostre poble. Ara te dono el pas, Borràs, i després a tocar ja tancaré jo la roda de premsa. Molt bé, doncs bueno, dins de el nostre desig de generar quan més tràfic millor als comerços de Vinaròs, bueno, vam pensar en aquesta campanya, que és una campanya que és solidària, perquè sí que és veritat que nosaltres oferim uns avantatges, un descompte, però serà a totes aquelles persones que aporten algun donatiu, bàsicament aliments no perilles, joguines noves, vale? I faig èmfasis en noves perquè la presidenta de Càritas, Amparo, que per cert avui no ha pogut estar aquí per motius de faena, em va dir que de cara a la campanya de Nadal, de cara a la campanya de Reixos, pues que per favor que els joguets que se porten siguin nous. Bueno, llet, aliments infantils, qualsevol coseta que ens porten durant el període de l'1 al 30 de novembre en les botigues que participem, aquestes botigues els recompensaran o els donaran un 5% de descompte en les compres que faiguen en aquella visita. Ja feia temps que teníem idea de fer algun tipus d'activitat solidària i tal, i vam pensar que bueno, pues era un bon moment de cara a la campanya de Nadal, on se suposa que Càritas haurà de repartir o tindrà més necessitat de repartir cosetes, pues bueno, nosaltres podíem col·laborar. És evident que també comercialment pues, són mesos d'una certa baixa d'activitat, i per tant pues, bueno, és una miqueta lligar les dues coses, lligar la possibilitat de generar més tràfic a les botigues i al mateix temps pues, traure aquesta vessant solidària i tal. Vale? Entonces, pues, bueno, com he dit, serà de l'1 al 30 de novembre, i de moment, dic de moment perquè ha sigut una mica, s'ha anat fent dia a dia, vale? De moment són 30 els comerços que participen. Si voleu vos nombraré una mica per ordre alfabètic: Babolí, Bambú, Base Moliner Bernat, Calzados Barrabés, Càndem, Carolina Modas, De París, Doble Infinito, El Jardín de Mapi, El Racó del Nen, Espai Maria Lanós, Fotos Alfonso, Joieria Habana, Joieria Albiol, La Duana, La Jaca, Laura Corner, Lenceria Montse, L'Estel, Momó, Multiòptiques Barreda, Novetats Nuri, Obiol, Paula Zaera, Perfumeria Mercedes, Rellotgeria Cano, Seventy, Toteco i Violet. I bueno, alfabèticament, com veureu, vos he donat tota la relació, però si dia el primer Adolfo Domínguez, com quedava malament, i Adolfo Domínguez també. Vale, entonces, de moment són 30 comerços els que ja han assegurat que participen. Això no vol dir que demà pues, s'incorporen dos comerços més, o tres, o cinc, o els que faci falta. Vale, nosaltres com a associació sempre procurem presentar la iniciativa i a partir d'ahí que siguin els comerços els que decidixin si volen o no volen participar. Vale? Mai és una imposició, mai és un... senzillament se proposa una cosa i a partir d'ahí són els comerços els que decidixen. 30 pues, són aproximadament el 60% dels membres de la nostra associació, per tant considero que ja és una quantitat més que raonable. La tècnica o la manera serà pues, com vos dia, és a dir, qualsevol persona que porte un paquet d'arròs i un paquet de galletes, per dir alguna cosa, al comerç i faci una compra, el comerç li farà un 5% de descompte en aquella compra. Vale? Evidentment, n'hi ha molts que ja tenim, o n'hi ha molts que ja tenen algun tipus de campanya de cara al Halloween, de cara al divendres negre i tal. Bé, això ja cada comerç gestionarà el tema com ell considera més adequat, adicionant-ho al descompte o no, o bueno, això ja cada comerç farà el que cregui més oportú, però evidentment sí que haurà de fer un 5% de descompte sobre la compra. I bé, bàsicament això, no sé, si hi ha alguna coseta que vulgueu preguntar o alguna cosa que no us hagi quedat clar, pues, a la vostra disposició.
Bueno, doncs per part de la regidoria i de l'Ajuntament de Vinaròs, doncs agrair una vegada més, doncs una campanya més que es fa al comerç del nostre poble, en el qual està, doncs, està en sinergia en una altra associació, com és Càritas, i bueno, doncs, com bé ha dit Borràs, doncs és una campanya solidària i jo crec que bueno, doncs, és de valorar i d'agrair l'esforç que se fan per aquests 30 comerços i, com bé ha dit Borràs, doncs que durant aquests dies se podrà afegir algun més que, bueno, doncs, jo crec que farà que Vinaròs també, doncs això, no?, en aquest mes de novembre també tingui com a alegria o com a fet de participar i d'aportar, doncs això, no?, el que pugui anar a aquests comerços i pugui aportar este detallet per a Càritas, que com ja sabeu, doncs en les dades de Nadal, doncs se treballa molt. Gràcies per l'esforç i per no parar, no?, per aquestes iniciatives que se fan per a que el comerç de Vinaròs tira endavant, i sí que també avançar que des de la regidoria durant este mes també se faran altres campanyes també de suport comercial, perquè bueno, pensem, com bé ha dit Borràs, que també n'hi ha mesos a l'any que queden ahir una miqueta pues això, una miqueta més tranquils, i bueno, pues per això estem, no?, per recolzar i per fomentar que els nostres comerciants pues puguen tirar cap avant. Gràcies.